La plataforma Aturem la incineradora a Juneda neix el 2016. Està composada per persones i entitats dels àmbits territorials de les Garrigues, el Pla d'Urgell i altres. I té la funció d'evitar la construcció d'una incineradora a l'antiga planta de tractament de purins de Tratjusa a Juneda, que pretén cremar unes 50.000 tonelades de residus urbans. Estem al davant de la planta de Tratjusa, construïda el 2004 per la multinacional Sener. Una falsa planta de tractament de purins. La seva funció era convertir en electricitat el gas natural, en concret més d'1 milió d'euros al mes en gas natural. I amb el calor sobrant deshidrataven en aquest cas els purins. El negoci hi era amb el cobrament de les primes per la crema del gas natural. Estem al municipi de les Borges Blanques, a tocar del de Juneda, davant de la indústria General d'Olis, la principal productora d'oli de Sansa o de Pinyola. Per la seva extracció, la indústria utilitza el dissolvent Hexa, més de 200 tonelades, que és altament explosiu i altament contaminant, a més de cremar més de 200.000 tonelades de biomassa, que proveeixen a l'atmosfera grans quantitats d'emissions en forma de partícules i de contaminants orgànics volàtils. Estem al municipi de les Borges Blanques, a tocar del de Juneda. Al meu darrere, dos grans fumarades, dos grans emissions contaminants. La General d'Olis, que l'hem comentat anteriorment, i a la meva dreta, la termosolar, una indústria que produeix energia a partir de panells solars tèrmics, que funcionen les 24 hores. A la nit i dies com el d'avui, cremen més de 150.000 tonelades de biomassa que incorporen a l'atmosfera ja de per si contaminada grans quantitats de partícules i altres compostos. Estem en una de les zones de la depressió central catalana. Aquí el clima és molt rigorós. Termoclima a l'estiu, degut a la inversió tèrmica, i degut a la mateixa inversió tèrmica, boires a l'hivern. Situacions d'immobilitat de l'atmosfera que fa que els contaminants emesos a l'atmosfera quedin segrestats, queden immobilitzats i els efectes sobre el medi, les persones i la natura sigui realment greu. És en aquestes zones on no s'haurien de construir aquest tipus d'indústries que d'alguna manera hipotequen el futur i la salut d'aquest territori. Donem la benvinguda a la xarxa per a la sobirania energètica en la nova activitat del vol per aquesta primavera 2018.